Avui us parlaré de com el govern del Pedro Sánchez ha apostat per la ciència i la innovació, abordant reformes en la investigació, el desenvolupament i la innovació amb un pressupost històric. Durant aquesta legislatura, des del Ministeri de Ciència i Innovació, s'està treballant en una modificació de la llei de la ciència, una llei importantíssima pel nostre àmbit. Aquesta modificació de la llei de la ciència el que ens ha de permetre és, per una banda, millorar la carrera científica i, per l'altra, afavorir la transferència de coneixement. De fet, aquesta modificació de la llei ha estat sotmesa ja a tràmit de consulta pública prèvia. Però com preveu el Ministeri dur a terme aquesta transformació científica al nostre país? Utilitzant bàsicament dues eines. La primera, el pressupost, com us comentava abans. El pressupost del Ministeri de Ciència i Innovació augmenta un 59,4%, arribant als 3.232 milions d'euros, una dada històrica. Segona eina, el Consell de Ministres va aprovar al mes de setembre l'Estratègia Espanyola de Ciència, Tecnologia i Innovació 2021-2027, que ha de ser una eina clau per a aquesta transformació científica. En un any que ha estat, evidentment, marcat per la pandèmia de la Covid-19, el Ministeri de Ciència i Innovació ha complert molts dels compromisos que ja es tenia marcats per aquesta legislatura. I, a més, ha iniciat els tràmits per tal de complir amb aquells restants que encara no han estat aconseguits. Per això, com us comentava, aquest any 2021 ja comptarem amb un pressupost històric en recerca, desenvolupament i innovació, amb un increment del 59,4% del seu pressupost, arribant, com us deia abans, als 3.232 milions d'euros. El Ministeri, també durant aquesta pandèmia, ha agraït i ha recalcat el paper clau de la ciència al nostre territori i al nostre país i també el paper clau que han dut a terme els científics i científiques de casa nostra.